Algunes cares que no es veuen a la pantalla. Dos famílies, 65 capítols emesos, 5 temporades i una nova preparada per a sorprendre el públic. Els Falcó i els Pedreguer ens acompanyaran cada diumenge amb noves històries i esta vegada hem decidit mostrar el que no es veu d'esta sèrie, tot l'equip de guionistes que donen vida als personatges. Yo creo que a lo mejor la manera de enterarse el espectador puede ser muy bonita. La confesión de Concheta Raquel. No els coneixen, però per fi donen la cara. Estos 10 guionistes són els pares creadors dels personatges de l'Alqueria Blanca. A la taula, molts litres d'aigua, però sobretot moltes hores de discussió per a perfilar les històries. Trabajamos los argumentos con mucha discusión, trabajando, cortando ideas, pegándolas. Es un proceso creativo bastante intenso. Així donen vida i decideixen el futur dels personatges. Cada temporada preparen 13 capítols. Després de donar forma al guió, els actors interioritzen els papers. Sols en llegir-ho ja saps per on va, ja saps la intenció que porta i és com més fàcil, no? Després ens reunim tots els actors per a llegir la seqüència, per a memoritzar-la, però diguem que tot ja va més fàcil. I comença l'acció. Quietos, arriba i acció. Sempre hi ha 3 o 4 trames obertes, una part sentimental, una laboral i el conflicte social amb lluites de poder. Tot un procés que va creixent i que després es plasma a la pantalla. Esta és l'Alqueria Blanca per dins. Un passeig amb tranquil·litat pel plató és una font d'inspiració per als guionistes que ens sorprendran en esta nova temporada. Si hi ha una elipsis, si hi ha realment un paro en l'emissió, com és el que succeirà, el que nosaltres hem de fer és deixar totalment totes les alternatives i tot en alt, o sigui que la gent estigui desitjant realment que torni a l'Alqueria Blanca. I l'Alqueria creix amb la incorporació de 5 nous actors. La 6ª temporada ve amb ganes de superar el 30% d'audiència d'este diumenge, un rècord per a Canal 9. 2009, el millor llargmetratge. Va ser el Premi Gros de la nit. La pel·lícula 3 de neu guanyà a nit el tirant al millor llargmetratge. També van triomfar en la gala